Hola, amants de l'art digital. La teoria hipertextual ha volgut alinear-se epistemològicament en les files del postmodernisme, presentant l'hipertext com una realització de les seves idees teòriques i oposant-lo al llibre imprès. La formació del camp hipertextual com a disciplina acadèmica, diferenciada, té molt d'operació ideològico-propagandística per part dels interessats a establir-se com a experts en una cosa tan nova que resulta indiscutible. També es tracta d'una lluita per a donar pes al mateix camp i així importància a les mateixes publicacions que té sentit en el context extremadament competitiu de les universitats nord-americanes on els professors viuen sota la pressió de publicar. Amb similars paraules, l'experta en literatura hipertextual Susana Pajares llança una càrrega de profunditat a tot el discurs que Landau, Volta i Joyce han anat construint al voltant d'aquesta nova estructura d'organització de la informació que anomenem hipertext. La doctora Pajares considera que la teoria hipertextual s'ha fonamentat en una falsa oposició de l'hipertext i el llibre imprès i una identificació d'aquest darrer amb tots els trets negatius de la cultura passada i present: logocentrisme, tirania de la línia, rigidesa jeràrquica, abús de l'autoritat del cànon, imperialisme, patriarcat. Volta i Landau necessiten comparar l'hipertext amb el text per demostrar en què el poden millorar. A més, les idees que exposen s'il·lustren parlant de suposats hipertextos que no existeixen ni poden existir, de manera que hi ha molta més bibliografia sobre l'hipertext que sobre els mateixos hipertextos. La retòrica hipertextual és una retòrica utòpica d'alliberament que de vegades prescindeix de la realitat per les seves anàlisis. Aquest vídeo, precisament, vol parlar d'aquesta realitat proposant l'anàlisi d'un hipertext concret, amb la finalitat de fer emergir els diversos components de la seva webliterarietat, és a dir, l'estructura literària d'un hipertext en línia. Susan Berkingsgiger construeix amb Zeit für die Bombe una xarxa hipertextual que es compon de gairebé 100 fragments de textos que porten el lector a la recerca d'una bomba perduda. El podríem considerar com un hipertext en estat pur, un model dels hipertextos en línia, i per això la seva anàlisi resulta interessant. Les primeres pantalles apareixen i desapareixen encadenades a una velocitat de lectura prefixada per l'autora i que nosaltres, lectors, no podem controlar. Aquest ritme de lectura accelerat i predeterminat es repeteix en altres moments de l'obra com si es volgués establir un paral·lelisme entre el desassossec que produeix la necessitat de llegir ràpidament i l'ànsia i el nerviosisme provocats pel compte enrere de la bomba accionada. Les quatre primeres pantalles expliquen la idea principal. Espera'm, cridar la Verònica sense fre com un coet. I imagineu-vos, dues trenes tremolaven impulsades directament cap a la nuca. El nas de la Verònica es va arrufar davant d'un futur molt prometedor. A la maleta hi portava una bomba. A mesura que l'autora ens dona més informació, la mida de la tipografia augmenta i el color de les lletres passa de gris a negre, com si ens volgués mostrar la importància que van prenent els esdeveniments. El desenllaç d'aquesta seqüència, a la cinquena pàgina, és una única frase escrita en vermell, on llegim «Era jove i estava enamorada», contraposant la felicitat de l'enamorament de Verònica amb el drama de l'existència de la bomba. A partir d'aquí, ens assabentarem que la Verònica ha arribat a Moscou en tren amb una bomba dins l'equipatge.
que la maleta s'ha perdut i que ha anat a parar a mans de l'Ivan. Una navegació molt senzilla ens portarà a conèixer quatre personatges: la Verònica, en Vladimir, l'Ivan i la Blondie, que persegueixen objectius diferents i que permetran que l'autora expliqui la mateixa història des de diferents punts de vista. Així, el lector, que és interpel·lat directament per l'autora mitjançant preguntes o descripcions detallades, haurà de seleccionar els comportaments que li semblin més adequats per als diferents personatges, i les seves eleccions podran contribuir decisivament a la successió dels esdeveniments, a la construcció de la narració. L'aparença de les pàgines que formen el cos de l'obra varia molt poc. Fons gris, en diferents tonalitats, i lletra clara, en diversos colors com groc i blau pàl·lids, blanc, negre, vermell, gris, lila i marró clar, que permeten la lectura sense massa esforços. Els pocs enllaços solen ser paraules en negreta subratllades de color negre o vermell, o bé el signe 3 B baixes, que permeten anar a un altre text de la mateixa pàgina, o el signe 3 claudàtors, que permeten avançar de pàgina. No utilitza fotografies, imatges ni elements acústics, sinó que visualment només juga amb la tipografia i amb els colors. Però hi ha un altre joc, que és la relació que estableix amb el lector, al qual s'adreça obertament. Per exemple, quan dona la benvinguda al lector a l'interior d'un pub i li pregunta on vol seure. Per tal que el lector es faci una idea de l'espai i pugui escollir el lloc que més li plagui, li dona detalls sobre els clients del local. Quan les decisions del lector són realment importants per als esdeveniments futurs de la narració, com per exemple quan ha de decidir si l'Ivan acciona o no l'interruptor que activarà la bomba o si abandona la lluita armada, l'autora es permet jutjar el lector i fins i tot donar-li una segona oportunitat. Llavors entenc l'Ivan, no volem tots prémer, fer girar, clicar en algun lloc i engegar qualsevol cosa sense esforç? Això és el més bonic. Ivan, fes-ho, prem l'interruptor. Aquesta crida s'adreça al lector, que pot activar l'enllaç interruptor si vol avançar en el curs de la història. Birkenhager demostra el control que exerceix sobre els lectors quan, en un text que acaba amb les paraules, hi ha dues qüestions decisives: on està la Verònica i com surts de cri, o crides per fi a la policia. Si el lector escull l'opció Polizei, aleshores l'autor es disgusta. Realment vols cridar a la policia? Vergonya! Només podem sortir d'aquesta pàgina fent clic damunt de vergonya, és a dir, avergonyint-nos-en. I així, a través de la pàgina 32, tornem a encadenar la narració. De moltes maneres, doncs, l'autora ens mostra que la narració té més influència sobre el text que el lector. Això també passa a l'Ivan, que es va quedar enrere. Només amb un canvi sobtat de sentiment diu: aneu amb compte. Els impredictibles solen ser amb el cor destrossat. Aquí fa massa calor per a mi. Adiós. Adiós, en castellà a l'original, està marcat com enllaç. I si el seguim, apareix el text següent. Què hi busqueu aquí? Em seguiu? Us hi porta la por? Qui estigui llegint això ja no és un bon lector. Us recomano gent de naturalesa més tranquil·la. Correu rere la Verònica. Al lector se li ofereixen dues alternatives en aquest text: escollir la perspectiva de la Verònica, que funciona com un enllaç, o fer clic en l'enllaç de Vladimir i experimentar l'altra perspectiva. Una vegada i una altra, l'autora increpa el lector. No us ho creieu? Voleu tornar enrere? A èpoques més tranquil·les? Si us plau! Abans que el lector pugui respondre o decidir què fa, canvia la pantalla i apareix: Ivan, crida la Verònica.
i salta a una altra pantalla, on descriu el que feia l'Ivan, des de la qual només se'ns permet passar a la pàgina següent seguint l'enllaç dels tres claudàtors. El ritme de lectura està, doncs, íntimament lligat al ritme de l'acció. O s'encadenen les pantalles, o hem de clicar damunt d'una o altra paraula, o podem canviar de perspectiva d'un personatge a l'altre, o només podem saltar a la pantalla següent, o se'ns increpa, o no podem fer altra cosa que mirar el canvi de pantalles. A Zeit für die Bombe hi ha elements de text que juguen amb les expectatives dels lectors que fan d'estímul per a la lectura. Un exemple és el segment de text que acaba amb la frase: el que li interessava era que Vladimir li digués que superaria la porta falsa. Després que l'autora ens hagi dit que som uns porucs, després que ens hagi escridassat per no tenir actituds valentes i per voler avisar la policia, en fer clic sobre la possibilitat de sortir per la porta falsa, apareix una pantalla amb el missatge d'error de qualsevol programa d'internet, 404 not found. Al cap d'un espai curt de temps, apareix una segona frase que ens fa adonar que el missatge anterior forma part de l'obra i no és realment un missatge d'error. Com se surt d'aquí? Cridà la Verònica mentre un ratolí desapareixia en el no-res invisible d'un forat. Aparentment, el lector no pot continuar endavant, ja que no hi ha cap lloc on clicar ni cap enllaç aparent. Sembla, doncs, que l'única sortida sigui anar enrere a través de la barra d'eines del navegador. Però, sabent que Susanne Berkinjiga no deixa res a l'atzar i que ho té tot controlat, el lector ha de plantejar-se alguna sortida que no sigui tornar a la pàgina anterior. Al lector se li exigeix ara que comprengui correctament les poques indicacions de l'autora. Per què desapareix un ratolí en el no-res d'un forat invisible? El missatge de Verònica assenyala el camí al lector, li indica com pot abandonar aquest atzucac aparent. La paraula ratolí es correspon al ratolí de l'ordinador del lector. Només si hom troba aquest enllaç invisible pot seguir la narració. Aquí, Berkenhagen juga amb els elements semàntics de la paraula ratolí. En el nivell del món real del lector, el fet de moure el ratolí és l'única manera d'arribar a un dispositiu tècnic que ajuda al lector a retornar el text. En el nivell de la narració, o món virtual, és l'animal petit el que li ensenya la sortida a la Verònica. La relació entre el ratolí del món real i el ratolí del món virtual és la que permet construir la narració. Si passem a poc per damunt la pantalla, en un moment determinat, la fletxa es converteix en una maneta que ens indica que hi ha un enllaç amagat a partir del qual podrem continuar la lectura de la narració. A través del forat entre el temps i l'espai. L'autora ens ofereix la possibilitat d'escollir diversos itineraris també quan el lector espera que la bomba esclati. Quan la Verònica es torna a asseure al tren per abandonar Moscou, el text ens diu: el vent de viatge li movia el nom dels llavis i ara estava al vestíbul de l'estació en flames. O no! Pot semblar que la narració arriba al seu final, però tenim dues opcions. Fer clic sobre la paraula Bahnhofhalle o sobre l'enllaç de les tres claudàtors situat darrere el 9. Si fem clic als tres claudàtors, o no, el text continua. Però si enllacem amb Bahnhofhalle, el vestíbul, el que segueix no és l'explosió, sinó un text en vermell sobre fons negre. El temps es micola en mil pedaços, campi qui pugui. A la part superior d'aquesta pantalla, al damunt de la barra d'eines, hi ha escrit el que sembla que pot ser el final. Que explota, que explota. Però també se'ns permet l'enllaç via qui del campi qui pugui, que ens obre un altre text. Ivan, feliçment,
es fregava els ulls adolorits davant la Verònica. Al final? Estem amb l'explosió al final de la narració? Ha arribat el lector al final? Si es fa clic sobre l'enllaç Das Ende, al final, s'arriba a un passatge que ens permet tornar a la lectura de la narració. La Verònica no es despertarà mai més. Somiava amb aquell temps a Moscou que no comprenia. Revivia la consciència d'aquells últims dies. Aleshores pensava, això no pot ser. I altra vegada començava la recerca. S'obre, doncs, una nova possibilitat de tornar a començar gràcies al fet que la Verònica experimenta o imagina una i altra vegada els últims dies de la seva vida, cada vegada de manera diferent segons els enllaços que escull el lector. La narració només s'acaba en un sol cas, quan l'Ivan activa la bomba. I aquí, de nou, Birkenhager ens ofereix el text marcant-nos la velocitat de lectura a través de pàgines encadenades on hi llegim. Ivan va prémer el botó i la bomba va fer tic-tac. Veiem com, altra vegada, l'autora juga amb els colors i com el drama de la bomba accionada converteix el fons blanc en negre i les lletres grises en vermelles. Finalment, el desenllaç definitiu es mostra a la pantalla 35, a la part superior de la qual, fora de la pantalla pròpiament dita, Susan Birkenhager diu que qui vegi això és un geni, com mofant-se del lector que no ha pogut evitar la catàstrofe i que, arribat a aquest punt, ha d'abandonar l'obra equiparada així amb la vida. Si la bomba esclata, la mort és inevitable. Considerem que es tracta d'un hipertext modèlic pel que fa a l'ús de les possibilitats que l'any 1997 oferia la web, com ara el constant recurs a pàgines que s'obren i es tanquen a voluntat de l'autora i que marquen el ritme de lectura del navegant. Si Landau insistia en la llibertat del lector a l'hora de llegir els hipertextos, de manera que el ritme de lectura fos molt similar al d'un passeig, Susan Birkenhager, per contra, ens marca sovint el ritme de lectura, i això actua com a metàfora del compte enrere de la bomba un cop accionada. Amb l'ús de pop-ups, canvia la perspectiva del lector, el qual posiciona com a oïdor, literatura oral, i escriu els diàlegs de manera que no perdin el seu caràcter oral. Planifica minuciosament les històries i les motivacions dels personatges per tal d'involucrar l'internauta com a personatge i no com a mer espectador. S'adreça directament i parla amb l'interactor a la part inferior o superior de la pantalla, sovint a la barra d'eines, i li explica quines possibilitats de lectura o de navegació té. Hem citat els exemples de com convida el lector a ubicar-se en el pub o de quan no el deixa escapar per la porta falsa. No ens deixa ser simples voyeurs, no ens vol com a espectadors anònims observant l'obra des de la intimitat de l'altra banda de la pantalla, sinó que ens hi vol involucrar, ens hi vol implicar. Per això ens pregunta el nom i l'incorpora a les seves frases adreçades a l'internauta, o ens permet enviar missatges opinant sobre les obres, els personatges i el perquè de les seves formes d'actuar en cada moment. Planteja la possibilitat d'interrelació entre el món real i el món virtual i n'explica la connexió. A les seves obres només hi trobem textos. L'autora no utilitza, com hem dit, dibuixos, ni imatges, ni sons, ni música. Les seves creacions literàries només fan ús de determinats colors de fons, de diferents tipografies, colors i mides de les lletres, de diferents enllaços, endavant i o endarrere, etc. L'obra de Birkenhager està feta amb el llenguatge HTML. Sembla com si l'autora en tingués prou a experimentar amb aquell llenguatge i amb el navegador.
no li interessen el Flash o el JavaScript. La seva investigació se centra en com fer literatura en xarxa, com fer literatura digital, com experimentar la weblitterarietat. Critica els qui exalcen les possibilitats d'aquest nou mitjà i lamenta que encara poca gent faci literatura per internet. No és el mateix l'activitat lectora a internet que en un llibre. Canvia el concepte de text i la manera de presentar-lo. I Berkenhige reflexiona sobre les possibilitats i els límits de la literatura en xarxa i, com a mostra, ens planteja el cas de l'error aparent que acaba demanant al lector que faci associacions d'idees per trobar la sortida a una pàgina que aparentment no en té. Ens ve a dir que els enllaços d'internet poden fallar, però que, sobretot, internet pot amagar-nos informació i que cal ser proactius per a trobar-la. Amb Zeit für die Bombe contraposa el voyeurisme, l'anonimat i la intimitat. D'una banda, situa el lector com a espectador anònim i en la intimitat d'uns fets que li permeten contemplar la vida d'algú altre, però de l'altra, l'autora no li permet quedar-se completament al marge, sinó que li demana la seva col·laboració, el seu punt de vista, la seva implicació. Això ho veiem sempre que el lector pren una decisió, per exemple, escapar per la porta falsa, trucar a la policia o abandonar, i l'autora se li adreça en primera persona opinant sobre la seva por i obligant-lo a avergonyir-se de la seva decisió poc valenta. És, doncs, un estudi psicològic en el qual es demana al lector que reflexioni sobre les seves opinions i sobre les seves eleccions. Planteja com, en una obra en xarxa, es poden influenciar psicològicament les decisions del lector. Intenta desvetllar la curiositat i, un cop ho ha aconseguit, proporciona informació per tal de fer posicionar l'interactor en les diverses situacions en les que ha d'optar o escollir. El canvi en el punt de vista implica un canvi en l'opció de clicar i, per tant, de desenvolupar l'acció de la narració. L'ús de la barra d'eines, la velocitat d'accés, la tipologia gràfica, el fet d'adreçar-se a l'interactor, la barreja de mons reals amb mons virtuals, el recurs de l'oralitat, la interacció participativa i dialògica amb l'internauta, els enllaços evidents i els amagats, la concentració a l'inici de les claus de la narració, els diversos itineraris i punts de vista, la possibilitat de tornar enrere i agafar un altre camí, la contribució de les eleccions al desenvolupament dels fets, les segones oportunitats, etc., són alguns dels components de la webliterarietat d'aquest hipertext.